A veure, conta. Conta contes que vos contarà el meu company Raül. Raül és una persona que, mireu, a banda de contar contes, mireu, també fa dibuixos. Això està molt guai, molt xuli. Bé, bé, dibuixar no les fa, però ell té amics que les fa, que les dibuixi. El meu amic Raül, que és mestre, i és contaire, i és rondallista, i tot el que vulgui dir, a part de ser molt alt, s'ha vingut a presentar-nos uns llibres molt xulis que va escriure en Rick Valor. Sabeu qui és en Rick Valor? Sí! Però ell, com en Rick Valor era una persona tan culta, el que va fer va ser escriure per a major. I Raül, un dia, llegint-los a la casa, quan era xicotet, va dir, arrea, però si estos llibres, si Dios els escriguera per a xiquets xicotets, també podrien entendre'ls perfectament i podrien crear, contar-los els seus amiguets. I aleshores es va posar a poc a escriure'ls i va fer unes adaptacions xulíssimes per a vosaltres, que ara, després, vos presentaré. Ell em va dir, Carles, tu que eres de Castalla, com eres xiquets, per què no fas la presentació? Jo vaig dir les presentes i tot això, i d'acord. El que faré serà, com jo sé que ell és un gran escriptor i un gran poeta, ho farem res. I si em permeteu un minut, vos faré una poesia, que diu així. Un gran cavaller, històries vos vol narrar, de princeses i guerrers en països molt llunyans. Algunes li les compte la nostra gent major, i d'altres les inventa, com feia en Rick Valor. De memòria les aprèn i les rescata de l'oblit per contar-les als xiquets abans de l'oblit. Este mestre les escriu en reculls infantils que són meravellà per a tots els sentits. Camperols i albarders, prínceps desmemoriats, velletes refranyeres i pollastres desplomats, xiquets amb queixalets i dinosaures en el menjador, bruixes de l'islam i dimonis fumadors, el misteri del Mont Cabrer i els donets del bosc, la vall de la fantasia i el vellet de la safari. Totes aquestes històries formen part del nostre folclore valencià, d'un passat llunyà que hem de conservar. Perquè el nostre poble, que és molt sobirà, té en aquestes contalles un gran tresor amagat. Entre roures i freixos, entre rellets i pinsans, entre garces i teixos, carrasques i pinars, una de les seues aventures molta cor vos donarà. Els ocorre a uns xiquets, de nit al mar de Tetuán, que gràcies a l'astúcia d'un xicot molt sabut poden tornar a casa després d'haver-se perdut. Este mestre alcoià, que mil terres a fora s'ha fornit entre muntanyes a una gran altitud, a Castalla avui ha vingut amb la intenció de presentar unes rondades canciones que vos captivaran. Si vos porteu, vos en comptarà més de mil que les porta d'un ovaretes amb un fill. I també els seus llibres les podeu descobrir a la vora de la llar o a prop del foc de la nit. Gràcies a este bon ballaire que avui ens acompanyarà, podrem descobrir l'essència del nostre valencià. És tot un orgull en esta vesprada preciosa poder-lo presentar més viu que una rebota. Un gran aplaudiment i donarem benvinguda a este rondaller que té molt bona ventura. Gràcies per haver vingut a descobrir-nos estos mons. Gràcies per la teua màgia, Jordi Raül, Benjú i Pons. Moltes gràcies a tots.
Bueno, és un autèntic plaer estar així a Castalla. Més d'un que ja estigueu així a Castalla. Sí, jo de Castalla. Un plaer, com vos dic, vindre així a Castalla, perquè el presentar la contra de l'invador de llibres és com vindre mai millor dir a sa casa. El qual vol dir que estic en territori on hauré d'anar alerta amb el que dic, perquè tots segurament sabreu tant o més que jo d'Enric. Vull contar-vos per què del projecte este. Per què fer les adaptacions de la rondalla d'Enric Valor. Jo recordo l'any 2011 que feia, celebrava el centenari del naixement d'Enric Valor i feia 2011 va ser, sí, i feia 15 anys que sabia que havia faltat. Jo vaig dir, després de tantes exposicions, tantes xerrades, tantes publicacions, i es farà una cosa molt important, és donar-li una empenta a les rondalles. Però una empenta com? Publicar que ja estava, no? I jo com a mestre me n'adonava i me n'adona que els meus alumnes tenen les rondalles de valor a l'escola, a les prestatgeries de la classe, a les prestatgeries de la biblioteca del centre. I no estan en les seves mans, estan en les prestatges. No s'agarren perquè són massa complicades per a ells. Aquí parlant per uns primers llocs. I possiblement per a la majoria dels que estem així, perquè jo de vegades me les veig i me les desitge per entendre certes paraules. I és normal, perquè ell el que veia, ell veia que el llenguatge ja estava empobrint-se en aquell temps, i ell volia, de l'altra manera, enriquir-lo. Volia agarrar les rondalles i literaturitzar-les, fer literatura d'elles, fer com si diguem novel·les més segures. Però clar, això tenia un problema. Ell quan ho va fer, ell no mirava qui anava a ser el lector. Ell deia, jo faré això i ell queda escrit. I els deberes, així és segur. I de fet és l'obra que els valencians més hem llegit i més seguirà. Això ja és tot un luxe, tot un privilegi. Que no poden dir molts, més que. Però clar, jo els meus alumnes que tenen 8 anys, si us donen una ronda de privador, a la segona línia ja s'alcen a preguntar-me paraules. Això què vull dir? Això què vull dir? Això què vull dir? Clar, jo crec que sí que si quan entenen un llibre, el que hem de fer és deixar-se-lo. Serà per llibres? Hi ha milions de llibres? No t'agrades? Fora! Jo no els faig fer ni comentaris de text, jo no els faig examens, perquè la lectura és un plaer. Si tu vols motivar-los a llegir, has de fer que la lectura siga una autèntica lectura. Que tu gaudissis de la lectura. Per tant, agarrar per on tenen el valor fa un primer lector, 8-9 anys, primers lectors que ja llegien llibres, contes d'una certa, cert nombre de pàgines, és suïcidar-lo, si dones això. No falta que facis fer un comentari després. Fem un resum de la rondalla. Què? I aquestes coses que no volen encara. Aleshores vas pensar, així el que hi ha que fer és agarrar aquestes obres i adaptar-les. Però de quina manera? Rosa Serrano, en el seu moment, Rosa Serrano, de l'editorial Tàndem, en el seu moment, va agarrar i va fer, junt a Enric Valor, una adaptació de la rondalla. I Enric Valor ja no estava d'acord, perquè ell li dolia que agarren les rondalles i les retallaren. Perquè malauradament aquestes adaptacions va ser tallar i pegar. No es va adaptar el text, sinó que es va aportar. I clar, el text continuava tenint la mateixa dificultat. Era més curt i era més atractiu. Era tapes dures, tenia una fulla sí, una fulla no, si no m'enganya, a color, però la complexitat del lèxic era la mateixa. Total, que arribat a aquest punt, me'n torno ara enrere, després de tots aquests actes que es van celebrar en relació al centenari del seu naixement, i vaig dir, farà alguna cosa al voltant de les rondalles? I quan no s'ha fet, jo vaig dir, doncs a lo millor puc fer-la jo. I com a mestre, no com a escriptor, com a mestre vaig pensar el que podia fer allà, coneixent les xiques d'aixes primeres d'aigua d'autores, adaptant el text.
Però clar, això és molt bonic de dir. De fer-hi és una altra història. Perquè clar, li vas dir, bueno, i ara què faig? Faig la història meua? La història no és meua. I la història vull contar-la com si fos la meua manera d'expressar-me. Vull que quan la gent llisca valor, que l'esperit valorià estiga en els seus textos. I això com es fa sense retallar massa? Eixe és el repte. És a dir, quan tu llegeres de rondalles has de veure si les coneixes de rondalles, que això efectivament és de valor. Què passava? Que he de retallar-les perquè n'hi ha, diguem, unes limitacions editorials. Clar, jo tinc rondalles que tenen 86 pàgines i les he de reduir igual que una que en té 30. I és un repte important. I després hi ha paraules moltes que són complicades d'entendre. Què fas? Algunes d'elles sí que les lleguen. Altres les deixen i el que faig és explicar-les d'una altra manera perquè es contextualitzen i s'entenguin. Se dirigeix al meu repte. A veure com ho faig sense manipular-lo massa i sense llevar-li l'autèntica essència de l'autor, en primer lloc. Com ho faig? Que a més li agrada un primer lector de 8 anys. Estic ahí. Han nascut aquestes 5 primeres rondalles que estan en 4 volums. Aquesta veu, per exemple, és 32. És a dir, les que són més curtetes les posen en un mateix volum. De tal manera que tots tenen 32 pàgines. Fulls. A vegades estic, per exemple, en 31 perquè la de darrere està buida. Però són 32 fulls. És el que vos diem, més o menys tenen la mateixa extensió en 4 fulls. Això és un repte. És un repte per a mi també. Però bé, el que volia dir-vos amb això és que aquestes rondalles per a que les queden a passar les seues peripècies. Perquè una cosa és que tu tinguis la idea al cap. Estos xiquets no podien anar a ser un poquet. Jo soc mestre, estic tot el dia volent anar a les xiquets. Ara no toca. Quan tenim moltes idees? Ja ho sé. Aquesta part no és un rotllo. És que té tota la raó del món. No podem patir-te això. Crec que si n'és de bon dia, afortunadament, estan espavilats. És el que toca. És el que toca. Ja no sé ni de res. Bé, la peripècia d'arrencar-hi. Total, és que agarre i quan comença a escriure, dic, anem a veure, i això com es fa? I agarre i dic, a veure, com estic treballant a Cosentaina, i hi ha una rondalla que es diu l'Albarder de Cosentaina, es diu, què millor que començar amb l'Albarder de Cosentaina? I agarre i faig una primera versió, una segona versió, una tercera versió, una quarta versió, i faig 5 versions de la primera rondalla. De menys extensió a menys. I en queden una, que és la que jo penso que és la que més m'agrada. Però clar, la meva opinió és la meva opinió. Jo necessito altres opinions d'entesos que em diguin què els sembla. Si també coincideixen que aquesta versió és la idea. Pel nombre de pàgines, pel lèxic, per la dinàmica de la narració. I una de les persones, una de les persones que vaig passar va ser Vicent Brotons, que segur que molts de si esteu així coneixeu, i jo ja he vingut en alguna ocasió a escoltar-lo així també. Vicent Brotons, com a professor, com a mestre, com a professor de la Universitat d'Alacant, li vaig donar el projecte a aquell llegia perquè ell és un gran entès d'Enric Valor. Segurament una de les persones més enteses de Valor. I ell va llegir les adaptacions i després li les va passar a algun mestre també i les va posar en pràctica. Jo, a més, a un parell de mestres més, es va expressar a mi. Total, per abreviar, quan van coincidir més o menys tots en què la versió ideal era la quarta, aleshores vaig fer aquest volum a nivell particular. Però clar, per fer això jo necessitava parlar amb un il·lustrador o il·lustradora
que es comprometera a fer-ho, a lo millor a canvi de res, perquè no sabia això com anava a funcionar. I Espi Martínez, Pedro Martínez, que hem treballat junts en més d'una ocasió, va fer aquesta primera edició de l'Albert de Pedrosa. Però a nivell privat, va fer 5 exemplars. Va presentar-los a l'editorial i demés. Total, que estava Espi per mi, la il·lustradora, estava Vicent Rocons per mi. Després faltava trobar una editorial que s'interessava per el projecte. Quina editorial havia de ser? Podien ser, en principi, dos. Les persones que tenen, les editorials que tenen, l'obra de Rivalor, que era Tàndem, que ja no existís, ara és Bromera, i Edicions del Bullet. Aleshores, parlarem un i l'altre, i al final, Edicions del Bullet es va fer amb l'altre. El projecte que, en principi, és adaptar les 35 pantalles. Més o menys una mitjana de 5 pantalles a l'any. Tinc feina a part. Així és com naix el projecte. Però faltava el més important. Faltava que el fill d'Enric Valor donara el vistiplau. I em vaig posar en contacte amb ell i vaig anar a parlar amb ell a València. I ell va estar, des del primer moment, totalment d'acord. Aleshores, lligant tots aquests caps, va ser com va nàixer aquesta primera edició d'estos 5, aquestes 5 rondalles a la Fira del Llibre de València de passat, al mes de maig. Que enguany, en principi, se'n presentaran 5 mes, al mes de maig. I així, successivament, espero fins completar l'obra completa de ronda lícita de l'autor Castellà. Si n'és que les peripècies són diverses, però veritablement és un autèntic plaer i una gran responsabilitat treballar en les obres i les rondalles del Rivalor. Parlo ja com a mestre també, perquè veig de la importància de les rondalles. Perquè les rondalles, el que diuen, no tenen edat. Tot el món acaba en les rondalles. I penso que rondalles, malauradament, ja no es compten conforme es comptaven a la vora de la llar, a la vora del foc. Sense televisors, sense pantalles, sense ordinadors, sense res d'això que no existia. I ara digam, en lloc, a la vora de la llar, que era el més calentet de la casa, on es passaven hores i hores i hores els xiquets i els majors contant i uns escoltant històries. Unes històries que això, d'alguna manera, la manera de viure i de funcionar que tenim actualment, això està bé molt bé, està passant de molt bé, això. Ara les escoles, afortunadament, són els qui, crec jo, els motors d'aquesta cultura popular nostra, que d'alguna manera ens identifica a molts nivells, no es perda. I malauradament jo, com a recopilador, com a compilador de rondalles des de fa 25 anys, veig com la mitjana d'edat de les persones que vaig gravar va augmentar. I vaig començar un recull i la mitjana d'edat era de 70 anys, uns quants anys més tard, era de 76, i l'últim recull que va estar l'any passat ja era de 81 anys. La mitjana d'edat és de 31 anys. Jo pensé que passarà des de 10, 15, 20 anys. Quedarà un rondallaire capaç de contar històries com que les contava als seus fills i als seus nens? Segurament no. Quedarà escrit els llibres. Ells se tasca de recopilar històries del favor encara més clarament quina és l'autèntica realitat de la nostra cultura popular i, en aquest cas, de la ronda. Per això jo encara li dono més valor d'alguna manera de reviscolar les rondalles del Rivalor per a que s'entengui. Si tu si les entens, les podràs llegir i si les llegis, segur que t'agrada. Crec que les estableixen vèrtices. Imagina si jo espero que les rondalles funcionin, sobretot perquè el projecte que pense que és enric a los obrers, aquestes rondalles que arriben fins al final, que arriben a adaptar-se a les 35 rondalles. Aquest és el projecte. I segon que funcioni, perquè jo vull que funcioni perquè l'editorial continuï animant-me a mi a acabar el projecte indudablement. Perquè jo penso que
ja haurien de contar més històries, haurien de contar més contes, haurien de contar més contes. Sabeu què passa? Sabeu per què no ho fem? Perquè no tenim temps. I que trist és dir que no tenim temps per això. Tenim temps per altres coses. Jo voldria que fareu la roda, que agarreu algú que tingui ganes d'escoltar i que li conteu una rondalla, que li conteu un llibre, que li conteu una història. Tinga la edat que tinga. Perquè jo no conec a ningú que no tingui ganes d'escoltar històries. A ningú. I tot depèn de qui la conta, com la conta, en quines circumstàncies, en quin ambient a què es crea l'encís, la màgia de les històries. Jo voldria demostrar-vos el que estic dient, contar-vos una història. Era el xiquet del rom, jo voldria que estigués. Al principi, ara és com li toca ja estar així. Que de veritat, tots aquests xiquets que estan així, en l'edat que tenen, és per posar-los matrícula d'honor, un sobresalient. Perquè l'hora que és, el dia que és, i com esteu de cansadets? Jo no. Jo estic cansat. Doncs el dissimul és de cine. Això té mèrit. Si n'és que jo voldria contar-vos una de les rondalles precisament de Medivalor, que he publicat en Marques, algú coneix el dimoni fundador? Al seu lloc, al seu. Algú coneix? Una persona? Dos? Qui més? Qui més? Tres? Qui més? Qui més? Quatre? Mireu-vos com qui tira anem així. Cinc? A veure si el dimoni tots al seu la mà, tu? Sis? Bé, cinc o sis persones. Per un costat me n'alegre. I per altra no tant, no vol dir que la conegueu tots. No, al final seria. No es pot parlar de mal dimoni. Que rotllo! Estan canviant cromos. Ara, és que... I la xica, perquè els xics. Qui són? El dimoni fumador és una història que passa a Peralla. Coneixeu Peralla? Que nom és bonic, no? Què vos recorda Peralla? Què vos recorda? A un poble d'eixos de muntanya. Però per què el sona de muntanya? Per què? Dis-ho. Perquè n'hi ha àguiles. Penàguila, que en el seu moment seria la penya de l'àguila. Doncs a Penàguila hi ha un camí romà, que es diu la travessa. I aquest camí, si aneu a Penàguila, on està la travessa? I és un antic camí de ferradura, que accedia des del poble fins a l'alt de la muntanya, fins al castell. I allà a Penàguila hi havia un home que li diuen l'oncle Porra. Que què li diuen Porra? Que tenia una porra, sí. Però una porra des de la pega porra, no. Una porra, sí, en el mas. Tenia un as tan gros que semblava que tenia una porra. I era oncle Porra, oncle Porra. I a ell li agradava el mal nom. Que orgullós. Però aquest home tenia dos defectes. Un defecte era que li agradava caçar. I un altre que li agradava xavar. Li agradava el vi que no veigés. I anava a confessar-se. I el mossèn, el retor, el capellà, li dient Galiana, mossèn Galiana li diava, però oncle Porra, per l'amor de Déu, deixa mare que sempre està empufat. Jo ben poquet, poquet! Això no és veure les festes. Si vegués en les festes del poble només, encara t'ho perdonaria. Ei, algun dissabte, algun dissabte, tu veus els 52 dissabtes de l'any. Ei, pel meu aniversari, sí, el meu aniversari també. Quan hi ha la festa del Pau, el seu sant, el seu aniversari, o cada dissabte. I el retor li deia, mira, hombre, porra, saps què? Que o deixes de veure o no em perdones pecats. I ja t'apanyaràs.
y le iba a soltar un sermón, una bronca que no te podrá agarrar el día. Y como ella era casable, va a agarrar y se van a tocar las copetas de viento. Se van a la casa, agarra la escopeta y va a enrollar la bufanda de alcohol. Y se va a posar un barril que portava una muntera, tapava les orelles i tot, perquè en aquell temps hi havia un fred que venava. I se reuniera per ara, Crec que era la setmana que ve, al final, a mitjans novembre. I feia un pretorro que tallava el món. Ella en l'escopeta se'n va pujar per el camí de ferradura, per la travessa, a buscar el pla de cires, pla, qui es diu pla? Perquè ja estava pla. Diu, allí segur que podré caçar alguna perdigüeta o algun conillet. I pujava. I estava enrabiat pensant, és que, el mossèn Valdiari, és que m'ha pegat una bronca. Parlava sol, és que s'està quedant, ja va pujar. I quan arriba la part de dalt, veu com una ombra que passa. A veure si és alguna cosa, o algun cos senglar, o algun gat cerval, o algun llop. En aquells temps n'hi havia llops. I va preparar l'escopeta. I això, continua un poc més avant, es veu una ombra. Hola, bona vesprada. I aquí. Bona vesprada, hombre porra. Es va estranyar que conegui. Què? Té bona bolsera, no? Sí, sí. És que no sé si veig alguna perdigüeta. Es queda mirant-lo bé. Tu els banyetes! Els ulls rojos, com en cessos, tot a través de la lloc. Com en cessos, que li brillaven. Que era molt intel·ligent. Què, on te corres? En tens por o què? Jo por? No. En tens por? Saps qui som, no? Sí. No, la veritat és que no, defensa-la bé. Fica't a tindre por. Però està bé. Perquè la gent té tanta por que sempre en queda parlant soles. Cada volta que algú no m'ho costa... Fa-te-la per mi! Si no és que molt bé, no tinguis por. M'encanta. Sentem-nos i parlem. Ah, molt bé, molt bé. Què? Què tal? I tu? Jo, mira, sí. Què és això que portes? Diu, això? Això és... Això és una pipa. Una pipa? Sí, bueno, la veritat és que és una escopeta. Diu, però tu no havies vist mai d'això? Diu, no, i saps què passa? Que fa molt temps que no estic a la guerra. Perquè és que ha estat més de 200 anys tancat. M'ha enviat el meu amo, sí, a buscar una ànima. I no es conseguia atrapar-la. I el meu amo em va castigar a pa i a òbvia durant 200 anys. I l'altre porra diu, i això per què serveix? Jo, home, això serveix per a beure fum. Per a beure fum? Però tu saps el que és el fum? Diu, home, sí, jo al mig n'hi ha molt de fum. N'hi ha molt de fum i molt de foc.
i me se clava el fum per els ulls i em fa plorar i me se clava per la gola i em fa tossir. Doncs pues mira, si en la terra tu saps per què aprofita, això li diem pipa. I això, t'ho poses així a la boca, així, i xucles fum. I el fum te s'empuja per aquí més per la cara, t'arriba al cervell. Veus meravelles. Com ho dius? Sí, sí. Això és per fumar fum. I aquí ens invents que feu a Inglaterra. I llavors, si va aixecant la culata, això s'ompli d'herba. I se li bota foc, apretant així, se li bota foc, i és fum. Veus meravelles, però és que no t'ho pots... És com si estigués en el paradís terrenal. I el dimoni se deixa de paradís terrenal. Em va sobreviure un poc per la vista de l'anar. Diu, vols provar? Home, sí que m'agradaria, sí. Però ja li diu, ara que faig ells. El dimoni, prova, prova! I aquell, i això com es fa? No, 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 que veuràs? Prova, prova, prova! Avui de l'hora. És veritat que volem meravelles, meravelles, i les estrelles i tot, braç, les estrelles i tot, com t'ho dic, doncs tira-li! El quart de la boca. T'ha preparat? Ah, oh, oh. Preparat, eh? Pum! I en això, una polseguera. I comencen a caure pedres i el terra com un terratrèmol i no veia res per de fum. Aquest pensava la mare que diu ara quan se'n va de fum, és el que haurà passat. Desapareix el fum. I tu? Estava lluny! Conforme anava baixant i arribant-se per la camí de la travessa, veu que hi havia un roble de cors, de cors, i de garses, i de patals negres. Fent un roble, un cercle. Treu que m'anava baixant, si això és part de l'os que fan i baix. Anava així, i on està la missió? Dimoni! Dimoni! Aquell diu, ai Déu meu! Ai, no, mira la cova del dimoni, que casualitat! Mira que hi ha coves així, i havien d'estar damunt de la cova del dimoni! I aquella no refia, ja no es fiava. I quan està per allà baix, es veu. La de la muntanya de la vida. El dimoni, sí. Oncle porra, oncle porra, sense cap. Oncle porra, oncle porra, els moviments aquells. Ai, mare de Déu. Ai, i agafa la copera i arrenca a córrer a la valla aquell. Oncle porra, oncle porra, oncle porra, vaja per tu, vaja per tu. Jo no necessito el cap, vaja per tu. Trebolant, suant, com que es caia. I arriba un lloc, es diu, l'ermita de Sants. Arriba la ermita i Sant Genoa. Però va anar a parlar amb ell i quan l'oncle porra va dir que ell havia passat li va dir el mossèn Galeana, diu, què? Ara que has vist el dimoni de prop
Suposa que ja no t'agradaran ganes de... de xamar més, veritat? Me se n'han anat les ganes per tota la vida. I llavors la porra, malgrat aquell ensurt que es va emportar, ben el dimoni escabotat. Escabotat. Que no ho ve d'anar mal. Però van passar anys i l'home es va recordar. I va deixar de veure. I no sé si de casar. Però la veritat és que allà dalt ja no va tornar. I quan va ser molt vellet, va descansar. Però no per allò del dimoni de més, sinó perquè ja li tocava descansar. Ja saps. Heu tingut sort que el dimoni és rodat. I espero. El tenim així, eh? El dimoni fumador i que sabeix fer bé. De veu, veu lo bonic, les històries, jo dic que s'han de contar. Sobretot quan tens un públic. S'han de contar. I un públic pot ser una persona només. Una cosa és que totes les llisques i les coneixes. Però després l'ideal és fer les teves, les històries. I ser el més fidel possible al narrador. Contar-les. I quan més voltes les contes, no més te les sabràs, no millor te les sabràs, sinó que més gaudiràs, més disfrutaràs quan les tornes a contar. I és el que es passava a Rondallaires de tota la vida, que contaven les històries durant anys i anys i anys i anaven fent versions diferents. I és clar que aquelles persones volien a morir-se. I acabava el conte de la Raboseta Mordeta i el Rabosot Pacorau. Que home! Que iaio, contava la Raboseta Mordeta i la Raboseta i el Rabosot. I contaven versions diferents. I quan s'enganyaven en una cosa, que no s'enganyaven, se l'inventaven pel xiquet. No, així ja no és! Se la sabien de memòria i quan estaven escoltant-la volien recrear-se, deleitar-se, escoltant, sabien què anava a dir a cada moment. I així que és desencant tornar a sentir històries que jo tenies, perquè recreïn com dintre del relat. Si és que vos convida que no deixeu mai de contar contes, perquè si algun dia deixem de fer-ho, així dia haurem perdut part de la nostra imaginació, per no dir tota, part dels nostres somnis, per no dir tots, jo crec que part de la nostra alegria també. Perquè només venen les caretes que esteu fent tots els que estem així, tots, jo continuaria contant coses, perquè és una comunicació a través dels gestos, dels somriures, de les cares, dels ulls, dels moviments, que és el que rep el contista. I això és el que vos contagia i que d'alguna manera vos autoalimenta per a seguir podent contar. Si és que no deixeu de fer-ho, sobretot aquests pares i mares que veig que tenim criatures que estan en una edat màgica, però segur que passa molt de pressa, aprofiteu això. Una edat màgica que estan aixina, esperant, estan espambrats, enganys que es contem, que s'obrim la imaginació i la fantasia, que alimentem i xerrem, que malauradament els majors han anat d'alguna manera apagant, però que encara tenim un xiquet i una xiqueta dins nostre. Alguns més a la vista que altres, però tots en el nostre interior encara guardem aquest xiquet més llarg. Per això ens encanta tots contar contes, escoltar contes. Per què? Perquè segur que recordeu quan éreu xicotets, i això és inconscient, recordeu aquesta atmosfera càlida, tendra, acollidora, quan els vostres pares, mares, iaios, iaies i demés us contaven alguna història.
en eixa veu calmada, en eixa atmosfera tranquil·la i en eixa sensació de pau. Així és que no deixeu mai de contar contes, perquè si ho feu, una part vostra s'haurà pagat per sempre. Així és que confie que seguireu alimentant aquesta flameta de la fantasia. Val? Moltíssimes gràcies. Gràcies. Bé, intentarem acompanyar-lo i si podem treure alguna venda el tornarem a tindre ja una vegada presentada la col·lecció, doncs a qui ens compte doncs, qualsevol altra medalla barroiana, el disc pollastre a la part de Cosentaina i sobretot a la Comunitat. I sobretot que com a castellucs que sou, la majoria dels que esteu així, que sigueu conscients de la riquesa que ens va deixar en rei valor. Que és una llàstima que no la fomentem més, que no la coneguem més, que no l'estimem més. Que és un autèntic tresor. I l'avantatge que tenen aquests llibres és que com els xiquets es poden llegir, també se'ls poden aprendre i els poden contar als pares. No, no, això ja ho fan els xiquets. No, no, és que és així, els xiquets d'avui en dia això ho fan molt bé, però els han d'entrenar per això. Bueno, però si tenim a David, per exemple, que és mestre de l'escola igual que tu, i a més gent que ha de darrere, que és un mestre, que ja s'ha anat carregant d'això, també de fer-ho treballar als xiquets, d'escoltar de l'estat de l'escola. Sí, afortunadament, que tenim el relleu en les futures generacions d'aixos pares dels vells, que d'alguna manera continuen transmitint això, continuen. Bé, ara, Raül, com hem tingut la diferència de dir-li a la papereria del poble que portarà mostres, els llibres valen 6,50. Tenim l'oportunitat en directe que si voleu que vos el signe, Raül estarà encantat de dedicar-lo a vosaltres. I no res, gràcies per la vostra assistència. Jo li diria a Raül que la importància que estava tot això, si encara que no sigui de les rondalles, Segurament, a partir d'avui, això, aquests moments marcarà un abans i un després. Sabeu què vol dir això? Vosaltres coneixeu aquí Xaleig? Sí, sí! Coneixeu aquí Xaleig també? Ella, sí. No vaig a portar-vos aquí Xaleig. I no podré faltar-vos quan jo vull. Però ja que us veig tan afamats, tan escambrats d'històries, us contaré una història. Tinc que replegar allà un recull que diu això de la volta. Que aquesta història és que m'encanta. Perquè era un home, una família que era tan pobres, és que abans eren tots pobres. Ara tenim crisis i escoles, també són pobres, però és que abans eren més pobres. Els pares se van fer aquí, rates. Diu així, no? Ell recorda que rates. Les rates no tenen un duro, però tenen un llac que no guardar-se. I total, com hi ha un duro rata. No sé si són pares. Així és que era tan pobre que va agarrar i va dir a la seva dona, que estava embarassada i com. Diu, Maria, me'n vaig a Amèrica. Amèrica?
I em deixin a mi 6 hores de passada. Que pronta tindrem el fill. Maria, és que no tenim res. Que anem a donar el nostre fill. Quan naixen? Pobre, si no tenim ni què menjar, pràcticament. I la va no va entendre en seguida. I jo me'n vaig a una temporada, faig uns dinerets, vinc així, i no sé, em vaig tan pares. I la va dir, sí, molt bé, ara ja viste. I l'home se'n va anar a Amèrica, i quan va arribar allí, pobre, de que és immigrant, la vida és dura, eh? Ho heu imaginat. Quan arriben fa les feines que ningú vol fer. I allà en Amèrica, que si les carreteres, que si el ferrocarril, el tren, que si netejar jardins, que si llevar pols i brutícia per tot arreu. Si és que després de 20 anys, perquè al principi tenien... Ah, no és com ara, un WhatsApp, un mòbil, un correu electrònic, una pedra, no, tot és de barris. Què passa? Abans no, abans escrivien carta. Però les cartes arribaven, quan arribaven. Però escrivies una carta des d'ací, o des de Catamarruc, i per arribar allà a Virgínia, s'havia jubilat el segell, se passaven mesos. I a voltes de vegades es perdien les cartes. Doncs van tenir correspondències primers anys, i després es va acabar les coses. Ja no llevava el correu, l'home va canviar de domicili, que potser enviava la dona a qui no contestava perquè no... 20 anys sense pràcticament saber de la seva dona i del seu fill, clar. I arriba un moment l'home i diu, si ja tinc prou diners, em torna a casa. Però abans d'anar-me, em vaig a voler un savi que em doni algun consell a quan torni al meu país, perquè és que fa tants anys que no estic allà. I se m'agrada un savi, molt savi. I era el savi més savi de tots els savis. I... l'home, quan el veu entrar, diu, que bon dia, hòstia. No, mira, que retorna a la meva terra i he estat 20 anys així treballant, ja no guanyant aquests diners que jo volia, i no torna. Mira, jo li puc donar tres consells. Però li costaran molt cars. Perquè si no m'es fa pagar, si no li costa diners, vostè no us apreciarà. Adéu, que siga, quina butxaca plens. Per això està mirat. El primer consell. No deixes les sentes velles per les ovelles. No deixes les sentes velles per les ovelles. Segon consell. Quan vagis a un lloc i deixes alguna cosa estranya que no entenguis i t'agarren ganes de preguntar-la, no preguntes. No preguntes. Tu, munt. Tercer consell. Quan t'agarra un impuls de fer alguna barbaritat, pensa que no tenies molt. Controla-hi la teva bèstia de dins, quan te la vull. Pensa totes les bones. Corre-te'n, eh? Gràcies, gràcies. Pagues de més. Ja se n'anava per la porta. Bé, adéu, moltes gràcies, eh? El savi. Se m'havia oblidat una cosa. Quan tinguis una alegria molt gran, obris este sol. No l'obrigues abans. A més, quan tinguis una alegria molt gran. Gràcies, gràcies. I se va. I de camí cap a Espanya, ja vam entrar per la part de Galícia, caminant, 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 i en això es troba a tres caminants més. I ja on aneu? Que se'n tornem al nostre poble, que ja no està treballant a l'Amèrica. Ja, també, com jo. Vos importa que us fas de companyia? Home, no, vine-te, vine-te. Unes hores de caminar, estos tres, que ja coneixien el camí, diuen, che, així no me travessa. I no era la pena, així no me travessa. Vine-te, vine-te, que anem a retallar, guanyem, no tenen mitja hora. I aquella anava a dir-te, sí,
ser més veles, per les novelles, serà la dolça. I diu, no, jo aniré per esta. I diu, home, però passa tant de mitja hora més. I estàs dient, anys, Marques, què és mitja hora? Se'n va per la pena. A cada una estoneta es troba aquells, quan el camí s'enjuntava, però on tallava l'altre camí, sempre que jo... Què vos ha passat? Calla, calla, quin coneixement has tingut? Quin coneixement? Que s'han acabat per la travessa i ens han eixit una quadrilla de roders, de bandidos. I ens han furtat tots els diners que portàvem. Tots els diners. Un dia, jo porto 12 anys treballant, jo portava 15 anys treballant i m'han furtat tot. I ara em diu, quin consell més barat. Quan te l'estava de la conversa. I ara li feia cas. I deixa continuar caminant. Aquell dia es va pisar el peix, va dir, mare, estos. Perquè aquell va decidir tornar-se, va dir, si tornar-se a Amèrica de l'Alta, perquè estàvem per l'Ox, no hi hagués potser. Així és que aquell se'n va tornar. Quan es va fer de nit, va arribar a una fonda. I arriba a la fonda i li diu a l'hostaler, escolta, vostè, què podria fer? Podria donar-me sopar i... Té llit per dormir i això, sí, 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 cap problema. Passa, passa, ara. Se treu la taula que ara li servi del sopar. Que així no serà. La feina de la fonda comença a entrar. I veu que en el fornal, en el fumeral, en la ximenera, a la vora de l'allà, veu allí damunt una calavera i un rastre de bonfires. I uns colors estranyíssims, verds, color blanc. I aquell volia preguntar-li al meu, escolta, quan veges alguna cosa estranya que no entengues, tingues ganes de preguntar-li, és tu? No hi ha res. I aquells, a veure les ganes, era curiós, eh? I estava sopant allà baix de la calavera aquella. I anava sopegant i quan es girava, anava mirant. Després li caia una botifarra d'ells que vols blau, saps? I li xofa allà la sopa, diu que anava menjant que no li feia ni profit el sopar. Quan acaba de sopar se'n va i s'hi tenia. I estava un poc prou a covar. Estava en polit. Però si esta nit entren, maten segur. No li va fer profit la nit, quasi no va pegar ni un. I del matí se'n toca la porta, bum, bum, i diu, ja està. Ara sí. I ara diu, està bé. Senyor, bon dia. L'esmorzar està preparat. Pot baixar. I ja està arribat? Sí, sí, està preparat. I ho ha fet cert. Vostè té molt bona sort. Perquè des de fa 20 anys que estic jo aquí, tots aquells que han vingut ací i han preguntat què era això que hi havia damunt del forn. Taca la pells! No han viscut per a contar. I s'han matat a tots. I vostè és l'únic que ha sobreviscut. I aquell... Quin consell més barat. Vostè és més barat encara que l'anterior. Perquè m'agraden... matat. I l'home tenia més ganes d'arribar a casa, se li feia tard. I ja, pressa, pressa, pressa. Al cap d'uns quants dies encara. I arribes a casa. I quan arribes a casa, ja era de nit, i s'assoma per la finestra i diu, sí, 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 és la casa, la nostra casa, no s'ha canviat de casa molt d'hora. Jo no vaig pensar que s'ha canviat de domicili. I s'assoma per allà i es veu a la seva dona i un home de dins. El que faltava, 20 anys fora, arreplegant diners, treballant per ella, passó! Arriba a la porta! Quan estigues amunt de fer alguna barbaritat, pensa totes les voltes, que si no, no te n'aniràs. Però si és que, és que, és que... Pensa totes les voltes, les voltes. La tercera.
María. Hola, María! Sóc jo! María. El teu home! Ai, no, ai, que ja t'he mort! Ai, més abraçar, és més besar. I deixa'm que acabi d'abraçar-se. I saltar-se. Mira, mira, vaig a presentar-te al nostre fill, que sabia fer la tona. Déu meu! Si és que m'haguera carregat el meu fill! L'haguera matat! Quin consell disposa l'ànsia i l'estat! Diu, això sí que és una gran alegria. Això sí que és una gran alegria. Trau el sobre, el savi. L'obri, i sap el que hi havia dins? I dins, ell hi havia pagat.